Hola, buscadors. Anem per la carta de la oposició. Fixa't que és vermella. És una línia vermella. És una carta d'aspecte, per tant, és una acció que has de fer. Has de treballar, etc. Que és vermella, però tant vol dir hi ha conflicte, no és algo fàcil, així com amb el blau era tot sort, i amb el verd has d'aprendre, amb el vermell has d'aprendre a treballar, a fer esforç, lluitar. L'únic que en aquest cas, el que se't demana és que desfacis una tensió que està a dins teu i que la teva acció pot provocar. És com si te trobessis enfrontat amb una altra persona o amb una situació, de manera que la situació és bloquejant. Ja has de lluitar per treure aquest bloqueig. O sigui, una acció que has de fer per treure un bloqueig que està allà. Algo que està parat, que està bloquejat per alguna història, alguna persona o una situació, etc. Doncs que has de tu lluitar, treballar, fer l'esforç, fer servir la teva voluntat per desbloquejar-ho. I una vegada ho desbloqueges, tot tira endavant. Però mentre no sigui així, hi ha una situació de bloqueig en la teva vida. Això és el que t'està dient. Així com la del trígono, que és blau, llarg, tothom la vol, aquesta no la vol ningú, evidentment. Perquè quan preguntes, jo què sé, em casaré, i te surt això, vol dir, ui, hi ha alguna que no deixa, no? Has de buscar la manera, fent accions tu, de solucionar aquest problema, perquè mentre no el solucionis no hi ha maneres de casar-se, de començar un negoci, el que vulguis, no? Segons la pregunta que facis. Però sempre és això, un bloqueig totalment. Té solució, vale? No us penseu que és un bloqueig i ja està, vol dir que no hi serà. No. Vol dir que si no fas res per treballar-ho i arreglar-ho, sí, està bloquejat i no se'n surt. Però si tu treballes i d'allò ho arregles, agafes l'energia de la voluntat, pam, soluciones el problema. Trigaràs més o menys, però podràs fer-ho. És el que hi ha. Aquesta és l'última carta dels aspectes de la part astrològica i de totes les cartes del tarot ARC. Aquí acabem, doncs, l'explicació de cada una de les cartes perquè penso que és suficient com perquè puguis començar a practicar. Sàpigues que es necessita pràctica, evidentment, per saber-les totes, per saber què has d'interpretar en cada una, però si has anat agafant el fil, al veure la carta, segurament que ja recordaràs el que t'he dit, i a part d'això, és que pots interpretar-ho segons els símbols, no? A veure, no me'n recordo què va dir en Josep sobre això, però, mira, és línia blava, és un aspecte, els aspectes són de moviment, de fer alguna cosa, el blau és de relaxació, de gaudir, clar, aquí és la que dona sort. Ja està, buscar la manera d'allò. I, evidentment, me pots anar preguntant en els comentaris o buscar el meu correu electrònic josepgimbernat@gmail.com i estic a la teva disposició per ajudar-te amb el que pugui. I una altra cosa, si vols fer el curs sencer, a nivell de 12 classes d'hora i mitja, presencials, quan es pot fer aquí a Pineda de Mar, o en la meva pàgina web, que tinc els cursos online, hi ha tot el curs, això no és un curs, això que he fet aquí és un resum de la interpretació de les cartes, però en la web hi ha tot el curs sencer perquè puguis ser un gran tarotista o una gran tarotista. Vinga, ens veiem en el següent vídeo.